A continuació explicarem com passar d'un número d'àtoms, en concret d'un element químic, a una quantitat expressada en grams d'una substància que conté àtoms d'aquest element químic. Això s'utilitza normalment a les reaccions químiques quan ens demanen o ens pregunten quina quantitat de substància necessitem per fer una reacció química a la que hem d'emprar o necessitem X àtoms d'un element químic en concret, de manera que haurem de transformar aquest número d'àtoms en els grams, que és el que podem passar a la nostra balança. Llavors, el que hem de tenir clar és que no podem passar directament des de la unitat dels àtoms a grams, sinó que haurem de fer diversos factors de conversió per poder fer aquest canvi d'unitats. I els factors de conversió sempre seran els mateixos. Primer, haurem de transformar els àtoms en molècules de la substància i després, quan tinguem les molècules necessàries, les haurem de transformar en mols i per últim, com ens demanaran la quantitat de substància en grams, haurem de transformar els mols amb un altre factor de conversió en grams. I d'aquesta manera farem el canvi d'unitat. Llavors, començarem amb el primer exemple que tenim, en el qual calcularem quants grams d'òxid de liti necessitem si nosaltres hem d'utilitzar 8 per 10 a la 23 àtoms de liti. Llavors, començarem amb els factors de conversió i primer posarem el número que ens donen, que són els 8 per 10 a la 23 àtoms de liti. Llavors, el primer que haurem de fer serà transformar aquests àtoms de liti en molècules d'òxid de liti. Llavors, per fer aquest factor de conversió, haurem de veure l'equivalència entre una molècula d'òxid de liti i els àtoms de liti que apareixen. De manera que, com tenim aquí àtoms de liti, els escriurem a baix, àtoms de liti, i a dalt escriurem molècules d'òxid de liti, Li2O. De manera que en una molècula, si ens fixem en la fórmula química, podem veure que en una molècula hi ha 2 àtoms de liti. Ara ja estaríem en aquest pas d'aquí, on tindríem el número de molècules que necessitem, però nosaltres volem els grams. Per tant, afegim un altre factor de conversió i transformem les molècules en mols. Per fer aquest canvi, ja ho hem fet en altres vídeos, amb factors més fàcils, sabíem l'equivalència entre un mol i un número de molècules en concret, que ve determinat pel número d'Avogadro. De manera que nosaltres sabem que 6,022 per 10 a la 23 molècules de qualsevol substància, en aquest cas serien molècules d'òxid de liti, equivalen a un mol d'òxid de liti, Li2O. De manera que ara ja tindríem els mols d'òxid de liti que necessitem per tenir aquests àtoms. Però nosaltres, al laboratori, passem en grams. Per tant, haurem de transformar aquests mols en grams, de manera que afegim un altre factor de conversió i sabem l'equivalència, que sempre és un mol d'una substància química, en aquest cas un mol d'òxid de liti, correspon a la massa molecular expressada en grams. En aquest cas serien la massa molecular de l'òxid de liti, que són 29,88. Grams d'òxid de liti, Li2O. I amb aquest últim factor de conversió ja tindríem els grams d'òxid de liti, per tant, vigileu a l'hora de fer càlculs. En aquest cas, la recomanació que faríem seria multiplicar primer
tots els numeradors, apuntar el resultat i després multiplicar els denominadors i apuntar el resultat. I al final fer la divisió, perquè normalment ens equivoquem a l'hora de fer aquesta operació quan tenim aquest número en el denominador. Llavors, la solució correcta, ho podeu provar a la calculadora per veure si us dona, és de 19,85 grams d'òxid de liti. Per tant, si nosaltres volem utilitzar a la nostra reacció química 8 per 10 a la 23 àtoms de liti, necessitaríem aquests grams de la substància que són els que contenen el número d'àtoms de liti indicats a l'inici de l'exercici. Anem al segon exemple, on necessitem aquests àtoms d'hidrogen a partir de grams de metà, que és un gas. De manera que comencem amb els factors de conversió i començarem en el que ens donen a l'enunciat, que són els 5 per 10 a la 24 àtoms d'hidrogen. De manera que ens queda això, 5 per 10 a la 24 àtoms d'hidrogen. Això primer ho hem de passar a molècules d'hidrogen, de manera que multipliquem, posem el factor de conversió i nosaltres sabem, mirant la molècula, que en una molècula de metà, CH4, hi ha 4 àtoms d'hidrogen, que és el 4 que ens indica aquí baix a la fórmula. Per tant, en una molècula, 4 àtoms d'hidrogen. Ara ja tindríem molècules. Hem de fer el canvi d'unitat a mols. Afegim l'altre factor de conversió, de manera que posem a sota el número de molècules, 6,022, una altra vegada el número d'Avogadro, per 10 a la 23, molècules de CH4 i l'equivalència que sempre correspon a un mol. Per tant, a dalt, un mol de metà de CH4. I per últim, per transformar els mols de metà, que és el que tindríem ara, en grams, hauríem d'afegir un altre factor de conversió, de manera que escriuríem a sota el mol, un mol de metà, CH4, i a dalt l'equivalència en grams, de manera que sumem les masses moleculars, en aquest cas el metà seria 16,01, per tant ens quedaria 16,01. Vigileu amb això perquè hi ha gent que del carboni agafa només el 12. Nosaltres agafem sempre 2 decimals. Grams de CH4. I ara novament recomanem l'1 de multiplicar els numeradors, multiplicar els denominadors i després fer la divisió entre els resultats. I ens dona que necessitaríem 33,23 grams de metà CH4.